una bossa plena de butxaques. I aquestes butxaques estan plenes de sorpreses. He anat d'excursió a la muntanya i he agafat trosset de la muntanya i els he enganxat aquí la bossa. I aquesta bossa està plena d'històries de la muntanya. Vosaltres us agrada anar d'excursió? Sí. Sí! A mi també m'agrada anar d'excursió. I quan vaig d'excursió em poso les sabates i començo a caminar. I caminar. I caminar. I caminar. I caminar. I passejo per l'herba. Ui, que està molt dureta. I puc saltar. I puc córrer. M'agrada molt jugar per l'herba i estirar-la. He tombat ella. Un forat. Un forat. Mira aquest forat. A veure, a veure, a veure. Què és això? Una pedra. Una pedra. I sabeu què faig amb aquesta pedra? Com que m'agrada molt. Guardes. Me la guardo a la butxaca i me la porto cap a casa. I continuo passejant per les flors. Mireu quantes flors. Ui, les flors sí que no s'han de trepitjar. Poquet a poquet, passo pel costat, per que fes ni una mica de mal. Oh, i el bosc està ple d'arbres, i rambes, i fulles. I faig equilibris per les branques dels arbres rodades sense caure. I el sotabosc, que està ple de fullatge. A veure si trobo. Me la porto cap a casa per jugar. Sí, sí. I continuo passejant i saltant. Però quan jo estic una mica cansada... Cabana! Hi ha un cargol a la muntanya que té una butxaca molt grossa a la plaça. Tot el que troba s'ho guarda. Mireu, està amagat entre les fulles. Li agraden molt les fulles del cargol. Cargol! Cargol, que estàs aquí amagat? Sembla que està dormint. Cargol! Ah, sí! Que pots sentir, sisplau? No? No vols sortir? Sabeu què diu? Que els cargols només surten d'excursió els dies de pluja. Potser haurem de cridar el núvol perquè plogui una mica. Cridem el núvol perquè plogui. Sí. Sabeu la cançó del núvol? Plou, li fa sol, les bruixes es pentinen. Plou, li fa sol, les bruixes porten dol. Núvol, ara! I el núvol surt al cel i mulla tota la muntanya. I el cargol es desperta i surt a passejar. Cargolet, vinga, anem d'excursió. Cap aquí, cap aquí, cap aquí. Aua! Ui, mireu el cargolet. Plou i fa sol, les pluges es pentina. I passeja, i passeja, i passeja, i passeja. I tot el que troba per la muntanya es guarda aquí, a la closca. Mirem a veure què ha trobat aquest cargol. Potser trobat el color vermell. Que s'ha agafat el color vermell que hi havia allà a la butxaca de la muntanya. A veure, deixa mirar aquí la closca. Ui! Això has trobat. Això has trobat. Mireu què he trobat. Mireu què he trobat el que corre a la muntanya. Què és això? Un botó. Un botó has trobat? Ai, sabeu què podem fer amb aquest botó? Li podem regalar les flors. A les flors els agrada molt fer-se vestits de botons. Li regalem a les floretes, sí que estiguin molt contentes. I ja veureu que contentes es posaran. Floretes! Un regal per... Però estàs maca, eh? Ai, no t'enfadis, papallona. L'hem pintat com una fulla, però... D'acord, d'acord, d'acord. Diu que ell abans era de color vermell i que li agrada el color verd. Que li agrada el color vermell. Doncs farem una cosa. Si trobem el color vermell per la muntanya, el podem tornar a pintar. Va, però no te'n facis, home. Cap a casa a descansar, que s'acaba el dia i comença la nit. Bona nit, papallona. Bona nit, cargol. Bona nit, núvol. I qui surt del cel quan es fa de nit? La lluna, la pruna, l'espiga de dol. Son pare la crida i sa mare no vol. I la lluna li queda molt al silenci i va tallar tots els animals de l'os. Cargol, a dormir. Marieta, a dormir. Papallona, a dormir. Has grisat el com? Grisa d'onírica. Ara. Ha hagut el dia. És que on viuen els grins? Jo no sé on viuen. Si viviu aquí les flors, prou. Viuen en un arbre. En un arbre roig. Grins.
encaix. M'ajudeu a fer-nos callar. Em sembla que han callat, oi? Perquè ja s'ha acabat la nit. Quan la lluna se'n va a casa seva a descansar, els grills també se'n van a dormir. S'acaba la nit i comença el dia. Tornem d'excursió! Sí? No? El núvol és veritat que no me'n recordava. Cridem el núvol perquè plogui! Plou i fa sol, les bruixes es patinen. Plou i fa sol, les bruixes porten nom. Carmelet, jo pots sortir. Tens mal de panxa? Diu el casol que té mal de panxa. Sí. De cua? Diu que té mal de cua. Tens mal de... Sí? De closca també? Però què t'ha passat? Estàs malalt? Ara és un lloro i també et posa... Oh, t'has posat malalt, Cargol. Clar, com que sempre et poses a sota de la pluja, t'has encostipat. T'has encostipat, eh? Ui, m'estàs encostipat. Ai, no m'estorbis a la cara, home. Doneu un moment, que el sonarem. Sort que he portat un mocador. Farà molts, eh? Farà molts. Fora, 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 fora molts, home. Cargolet. Estàs una mica malalt i hauràs d'anar a dret a l'esquerra. Però deixa'ns mirar la butxaca de la closca. Ara l'hem de mirar. Vindrem. Un anell! Un braçalet! Segur que li podem regalar aquest braçalet al senyor Cuc. Al senyor Cuc li agraden molt els braçalets i les pulseres i els collars. A que sí? Doncs ara anirem a casa, senyor Cuc. Una pregunta que ens podries ajudar. Marieta, vine, no fallar, no fallis de cigolla. Ei, estem buscant... Marieta, para, no fallaré. Para, que vas de cigolla. Para, no. Estem buscant un regal pel Cargol. I no sabem què portar-li. Que tu tens algun regal, sí? Ah, el cau? Però l'agafem. Diu que té un regal a casa seva i que li portem nosaltres. Va, d'acord. Donen-se'l, donen-se'l. Que l'agafo, que l'agafo. Ja el tinc, gràcies. Què és això? Lo mateix. Que deu ser, que serà, una mosca o un bolet. Que deu ser, que serà, potser un cacauet. És un cacauet? No. Una mosca? No. Un bolet? No. Me guardo la butxaca, això no li podem regalar tan lleig. M'ho guardo a la butxaca. I li preguntaré a la papallona si té un regal pel carrer. Papallona, una pregunta que ens podries ajudar. Papallona, estem buscant. Què estem buscant? Un regal per al Cargol. Un regal per al Cargol, que s'ha posat malalt. Ah, no vols parlar? Estàs enfadada? No. Perquè t'he pintat de color... Home, ho he fet sense voler. Diu que està molt enfadada perquè li he pintat les ales de color verd. I que no li agrada, que a ella li agrada el color vermell. I pregunta'm al Cuc. Cuc! Ah, sí, molt bé. Cuc! Senyor Cuc, una pregunta que ens podries ajudar. Senyor Cuc, on és? Què és això? Un túnel? Els cucs viuen als túnels? No. Qui viu als túnels? No. Hola? Qui hi ha? Buscant, què estem buscant? Regal pel Cargol. Estem buscant un regal pel Cargol. No mullis, home, que m'encostiparé. Cargol, m'encostiparé i si no tindré mocs i ja veuràs. No podré fer res. Hauré de posar-me allí. Home, ja. Aquest núvol que vol fer constipar. Núvol, doncs estàvem buscant un regal perquè el Cargol està una mica mal. No mullis les butxaques, núvol, m'estàs mullant tota la... Pare, no, m'estàs mullant totes les butxaques, eh? Tinc boletes aquí guardades. Núvol, estem cap al mar i no mullis a ningú, ni a la biblioteca, ni a ningú. Fora d'aquí, home! Us ha mullat a vosaltres? No. Doncs a mi m'ha deixat totes les butxaques plenes d'aigua. Sabeu que està sortint a la boleta? Un regal pel Cargol. Què deu ser, què serà, una mosca o un bolet? Què deu ser, què serà, potser un cacauet? Què és això? Què deu ser, què serà, una mosca o un bolet? Què deu ser, què serà, potser un cacauet? Què deu ser, què serà, una mosca o un bolet? Què deu ser, què serà, potser un cacauet? Fora mos! Fora mos! Ah, sí, m'agrada. Cargolet,
Em sembla que perquè et curis molt de pressa, en lloc de cridar el núvol, hauríem de cridar el sol. Seria del sol que vingui. Sol! Sol! Allà, a la una, a la dues i a la tres. Xum! I que busen per l'aigua i sol. Que no les passi el vi, ja no siguis així. Nei! Un regal per tu i per mi. Un regal així. Un regal petit bonic. Un regal molt especial. Un regal per tu i per mi. Un regal així. Mireu la papallona que tan bonica pintada de vermell. Sí, està molt bonica. Sí. No t'agrada? A ella li agrada molt la vermella, que sí, que tot li agrada molt. Li diem adéu a la papallona. Adéu. Fins un altre dia. Només ens falta dir adéu al nostre amic Cargol. Esperem que es curi ben aviat i pugui passejar per aquest jardí tan bonic. Fica'm un petó. Ja s'ha acabat, però abans de marxar, jo vull que em feu un regal que me'l posaré aquí a la butxaca i me l'emportaré cap a casa. Poseu la maneta així. Un petonet aquí dins, o dos o tres. O quatre o cinc. Posa petonet aquí. Tots els petons d'aquí dalt. Tots els petons que tingui aquí. Quan jo digui tres, me'ls tireu aquí a la butxaca i me'ls emportaré cap a casa. A la una. A la dos. A la tres. Tireu-los aquí. I ara estic molt plenes, eh? I ara sí que ja m'emportaré la bossa cap a fora per si les formigues volen passejar, o les papallones, o la tortuga.